Hola, benvinguts. Vegem si realment la vida és alguna cosa més. Hi ha llibres, tipus enciclopèdia, grans, de pes considerable, altres tipus manual, de pes més lleuger. Aquí tenim un que podem dir que és pesat. Què passa si el deixem anar? Es cau. Pesa molt. Intentem aquest mateix experiment amb un altre llibre. Aquest té aspecte de pesar menys. Té menys fulles. Pot ser que aquest no caigui? Anem a veure-ho. També s'ha caigut. Intentem-ho amb un més petit. Aquest té menys fulls encara. Es dirigeix cap a terra igual que els altres. Però i si agafem un sol full? Què passarà? És lleugera, pesa poc. També es cau. Ara ens sorgeix una altra pregunta. Pot ser que la puguem aixecar sense tocar-la? Les coses no es poden aixecar sense agafar-les primer. La humanitat ho ve comprovant des de fa segles. Isaac Newton va ser un científic anglès que es va plantejar la raó per la qual els objectes cauen al deixar-los suspesos en l'aire i va tractar de trobar una explicació científica. Segons explica la llegenda, un dia que estava descansant sota una pomera, li va caure una de les pomes damunt el cap i això va ser el que li va fer pensar en la raó per la qual els objectes cauen. És una de les llegendes més difoses del món científic que no ha pogut ser comprovada. Per tant, no puc afirmar que sigui certa. El que sí que és cert és que Newton va comprovar científicament i va poder demostrar que la Terra atrau els cossos amb una potència l'accelerador de la qual a nivell del mar és de 9,81 metres per segon al quadrat. Aquest descobriment va passar a la posteritat amb el nom amb el que el coneixem avui, la llei de la força de gravetat de la Terra o llei de la gravitació universal. Aquesta llei ens indica que tots els cossos s'atreuen entre si en funció de la seva massa i el quadrat de la distància que els separa. Tornant a la poma, sigui quin sigui el pes de l'objecte i la velocitat aconseguida, vol dir que, irremediablement, anirà cap a terra. L'objecte es dirigirà cap al terra. Existeix la possibilitat que puguem fer que un objecte pugi en lloc de baixar? Permeteu-me que comparteixi amb vosaltres un parell d'anècdotes personals. Era estiu i els estudiants estaven disposats per recollir la collita de fruita. Eren alumnes de l'Institut Adventista de l'Uruguai. Aquesta institució educativa està situada a Pagès, a 33 quilòmetres de la capital del país. És un col·legi d'ensenyament primari i secundari amb internats. Des de la seva fundació en 1903, el col·legi ha tingut la filosofia de donar suport a estudiants sense recursos econòmics perquè poguessin acabar l'ensenyament secundari i aconseguir la universitat. Així és com, des de la seva fundació, va implementar un pla denominat Estudiants Industrials, que permet als alumnes estudiar i treballar alhora per pagar-se les despeses d'escolaritat. El col·legi disposa d'una finca àmplia amb centenars de fruiters, horta i invernacles. Gestiona també una fusteria on es fabriquen calaixos on emmagatzemar i vendre tota la fruita recol·lectada. Aquell matí el cel estava blau i la calor es feia notar des de molt d'hora. Van disposar tot el necessari per a la recol·lecció de la collita de fruita, que prometia pagar les despeses de tots aquells nois. Estaven preparats, els calaixos, portats de la fusteria, el tractor amb el seu remolc, les tisores per tallar la fruita de l'arbre, l'entusiasme per la feina i l'esperança per l'obtenció de l'esperada recompensa econòmica per aquella feina.
En arribar al migdia, van veure com un núvol a l'horitzó, blanca com el cotó, i amb una alçada que semblava desafiar el més intrèpid aviador. Els nois i els seus professors sabien el que aquell Columbus Nimbus podia significar si en la seva trajectòria els abastava. Una tempesta d'estiu acompanyada de calamarsa, una amenaça per a la fruita i la desaparició de les esperances i il·lusions de professors i alumnes havien posat a la collita. Es van mirar amb estupor i contemplaven com la tempesta avançava directament cap al camp de fruiters. Es podia sentir la pluja i el vent els portava l'olor de la humitat que acompanyava la tormenta. Què podien fer davant d'un fenomen d'aquella magnitud? Què podien fer davant la força de la natura? Era una nit sense lluna. I un matrimoni jove avançava per la carretera de Barcelona a Madrid en una moto de 125 centímetres cúbics. Corria l'any 1960. Per aquells temps, les carreteres eren poc transitades, tenien un mal asfaltat, un pitjor traçat i, per si això fos poc, hi havia poques gasolineres. Si oblidaves fer gasolina en una d'elles i s'acabava el combustible, podies quedar a mercè de la nit. Enmig del paratge més desolat i ombrívol, el conductor va notar com el motor va començar a funcionar a batzegades. Immediatament va girar la clau de la reserva i va seguir amb l'esperança de trobar una gasolinera on fer gasolina. Però el tan anhelat sortidor no arribava i als pocs quilòmetres va notar com el motor s'aturava. De seguida va saber el que això significava. En veu preocupada, li va dir a la seva dona: «Nena, ens hem quedat sense gasolina. Ara, què podem fer?» En aquestes dues situacions, els protagonistes van veure com el seu full de paper caia sense que poguessin fer res per evitar-ho. Els estudiants es quedaven sense collita, sense estudis i amb un futur incert. La jove parella, abandonats enmig de la nit i del no-res, què podien fer? Tant els uns com els altres. Per ventura hi havia alguna cosa que estigués al seu abast per solucionar el problema en què es veien ficats? En ocasions, ens sembla que les coses són insolucionables només perquè no sabem o no tenim la forma de resoldre-les. Al principi preguntava si era possible aixecar el full sense tocar-lo. Qualsevol persona que no conegui les lleis dels fluids diria que no és possible. Però qui conegui aquestes lleis sap com fer-ho. A la Bíblia, el profeta Jeremies ens diu: «Senyor, Déu, certament tu vas fer el cel i la terra amb el teu gran poder i amb el teu braç estès. No hi ha res impossible per tu». I davant d'una situació de solució humanament impossible, Jesús es va dirigir als seus deixebles dient-los: «Per als homes, això és impossible. Més per a Déu, tot és possible». Què van fer els protagonistes de les nostres històries? Van recórrer a qui no només sabia fer, sinó que podia fer-ho. Els alumnes i els professors es van agenollar i li van pregar a Déu que els lliurés de perdre les seves esperances i el seu futur. El matrimoni jove es va dirigir a Déu pregant-li per la seva companyia i protecció. Quin va ser el resultat? Que aquell que podia fer-ho, ho va fer. El gran núvol que es dirigia cap als fruiters del col·legi, sense cap explicació lògica, va canviar de direcció i la collita es va lliurar de la calamarsa destructora.
i la moto de la parella, sense cap explicació lògica, es va posar en marxa i sense combustible va aconseguir recórrer els quilòmetres que faltaven per arribar a la propera gasolinera. Amic, potser pensis que aquestes històries les he tret d'algun llibre de fantàstic, de relats de ficció. Us asseguro que no, perquè aquells alumnes ho eren del col·legi en el qual vaig ser professor durant 7 anys. I la parella jove eren els meus pares. Et trobes davant d'una circumstància d'impossible solució? La intervenció de Déu en la nostra vida és incomprensible, però és real. Amb el full hem pogut fer alguna cosa impossible perquè coneixem les lleis físiques que regeixen aquests fets. Déu pot fer coses impossibles per a nosaltres de maneres que nosaltres no coneixem ni entenem. Déu continua fent miracles avui, intervencions admirables de maneres desconegudes per a nosaltres. T'animes a confiar en ell? No oblidis que per Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més del que acabes d'escoltar, pots fer-ho en quecurso.com. I si vols compartir les teves inquietuds amb nosaltres, escriu-nos a hola@commedia.es. Trobaràs el Déu que pot solucionar els impossibles de la teva vida. No oblidis que per a Déu tot és possible. Gràcies per haver estat aquí i fins al proper programa.